comença a refrescar sobre el nostre país, avui precisament que fa 40 anys de la promulgació de la llei d'Alacant, coneguda dins de l'àmbit de l'ensenyament com a llei d'ús i ensenyament del valencià. Una norma que sembla que ara se la pensen saltar a la torera i, mai millor dit, aquesta gent que ens governa. Una llei que des del seu inici ha marcat la ruta de recuperació de la nostra parla, la nostra cultura i els trets identitaris des de que es va promulgar, però que ara es veu amenaçada pels responsables polítics que ens parlen de fruita i de no sé què coses d'un sac sense cap mena de vergonya ni de pudor. Una llei que ja va estar prostituïda pels que ara tornen a governar, perquè van traure una norma sobre plurilingüisme al que mai no arribaren a normalitzar perquè han considerat sempre la nostra llengua com una llengua de segona, per sota d'altres supremacistes o colonials. Què voleu que hi fem? Doncs com a mínim s'ha de dir, perquè les coses s'han de conèixer i saber.